Bon vespre, obrim amb una notícia que s'acaba de produir fa uns minuts. La ministra de Sanitat, Ana Mato, acaba de dimitir. La decisió de la ministra arriba després que el jutge Pablo Ruz l'hagi assenyalada com a beneficiària dels regals de la trama Gürtel. Us donarem tota la informació al voltant d'aquesta notícia i també sobre l'operació que continua oberta i en la qual la Policia Nacional ha detingut avui 11 persones relacionades amb el narcotràfic a Palma i 3 al municipi madrileny de Móstoles. Una trentena d'agents han registrat avui diferents immobles del barri de Sant Gotleu i ha decomissat substàncies estupefaents, material per tallar droga, doblers i mòbils. Els detinguts estan acusats de formar part d'una xarxa internacional de tràfic de cocaïna i heroïna que venia la droga tant a Espanya com a l'estranger. I l'endemà d'anunciar-se l'enderrocament de l'estadi Lluís Sitjà, avui han començat les feines prèvies a la demolició. Tècnics de l'Ajuntament de Palma i de l'empresa encarregada de la demolició han inspeccionat avui l'antic estadi del Mallorca. Una vegada retirats els seients, una pinça gegant retallarà les grades i les construccions interiors. Les obres es faran des de l'interior del recinte i duraran 4 mesos. El consistori insisteix que ho ha de pagar la propietat. L'Ajuntament d'Eivissa ha demanat ajuda al govern per poder substituir l'emissari de Talamanca. La canonada submarina s'ha avariat una altra vegada, ara a causa del fondeig d'una embarcació, i ha tornat a vessar les aigües residuals a la platja, que han tornat a tancar. A Mallorca hi ha 400 fiades en perill que se li practiqui una mutilació genital. Segons metges del món, els pares d'aquestes joves menors de 14 anys aprofiten viatges als seus països d'origen per realitzar aquestes pràctiques. La ONG demana crear protocols per erradicar casos nous. Un llamp ha picat de ple al campanar de l'església de Porreres i ha causat diversos desperfectes. El rellotge ha deixat de funcionar, les campanes han deixat de sonar i la cornisa del campanar s'ha romput. Els llamps i els trons han fet tremolar tot el poble que avui capvespre avaluava els desperfectes. Ara el llamp se l'han sentit de vespre. Me pega un susto, padre. Estoy en llitime, que he quedat molt assustat. En estren d'esports, bon vespre. Llorenç Serra Ferrer està negociant amb el Betis per convertir-se en el nou entrenador del conjunt andalús. El màxim accionista del Mallorca està fart dels embolics i batalles institucionals instal·lats en el conjunt balear des de fa anys i ha decidit donar una passa endavant i intentar tornar a les banquetes després que el Betis s'hagi interessat per ell. No hi ha res tancat, però Serra Ferrer vol tornar en el Benito Villamarín. En el cas Marco Asensio, continua sense produir-se l'acord entre el Reial Madrid i el Mallorca. Miquel Àngel Nadal, director esportiu del Mallorca, no donarà beneplàcit a l'operació fins que no conegui en el detall les condicions econòmiques fixades per Biel Cerdà i Utz Klassen per fer aquest traspàs.